41 anys sense Mercè Rodoreda, però amb Mercè Rodoreda, perquè per nosaltres Mercè no moriràs mai, et tenim a través dels llibres, ens has donat un exemple de literatura, de manera de fer sense saber prou feines català, i et vas convertir en la gran escriptora que has estat i tens un racó sempre, i tindràs un racó sempre a la literatura catalana. Per tant, nosaltres, els que estem aquí, t'hem llegit i et seguirem llegint i et seguirem admirant. Moltes gràcies pel teu llegat. I ara espero que també les generacions, les que venen, et segueixin llegint, com ara s'està demostrant en aquest petit homenatge que et fem avui. Sobre del seu nom. També li hem volgut escriure unes paraules. Mercè Rodoreda, va ser sempre i seràs sempre una gran mestra de la paraula. T'agraïm les grans obres que es vas deixar en vida, fruit de la teva capacitat de trenar els fils dels sentiments a través de la teva escriptura. Les teves paraules són com raigs de llum que il·luminen els racons més foscos de l'ànima, revelant la bellesa i la complexitat de l'ésser humà. Ets una de les més grans escriptores catalanes perquè captives els lectors amb la teva narrativa delicada i evocadora. El teu talent per retratar la vida amb una sensibilitat extraordinària et converteix en una llegenda de la literatura catalana. La teva prosa exquisita ens convida a explorar els racons més profunds de l'ànima i a contemplar la meravella de la teva imaginació desbordant. Vas deixar-nos un llegat literari etern amb les teves obres. Per això és un plaer estar avui al que va ser casa teva durant els teus darrers anys. Les teves obres són com mosaics d'històries humanes, profundes, enriquidores, plenes d'emoció i reflexió. En conclusió, vas deixar en paraules un univers ric d'emocions i realitats, capturant la bellesa i la complexitat de la vida amb una sensibilitat única. Per això et volem donar les gràcies de nou. El dia d'avui ens trobem aquí al cementiri de Romania de la Selva per visitar a la gran escriptora i novel·lista Mercè Rodoreda. Per ser sincers, jo no l'havia coneguda fins al moment en què se'ns va presentar la seva vida i la seva novel·la, La plaça del Diamant. I coneixent una mica més la seva situació i tot el que va passar al llarg de la seva vida, haig de reconèixer que m'ha impactat. Totes les dificultats, com el seu exili de Catalunya o la seva relació amb Armand Obiols. Tot i així, ha sigut capaç d'afrontar les adversitats i sortir endavant per poder presentar-nos les seves novel·les i sense cap mena de dubte aquesta escriptora és un exemple a seguir. El dia d'avui estem davant d'una autora prolífica. Aquí, en aquest lloc sagrat, reposa Mercè Rodoreda i Burgui, nascuda a Barcelona el 10 d'octubre de 1920. La teva vida, marcada per moments de solitud, pèrdues i adversitats, va donar lloc a una de les veus més importants de la literatura catalana i mundial. Des de la teva infantesa, vas veure experiències que, si bé podrien semblar desafiants, van forjar la teva sensibilitat i el teu geni creatiu. La teva obra, que va des dels contes més inicials fins a les novel·les com La plaça del Diamant i Mirall trencat, reflecteixen la teva capacitat única per capturar les emocions humanes amb una profunditat i una bellesa incomparables. L'exili a França durant la Guerra Civil Espanyola i el teu retorn a Catalunya són testimonis de la teva dedicació ferma a la creació literària i el teu compromís amb la llengua i cultura catalanes. Que la teva memòria i el teu llegat, immortalitzats en les teves paraules i històries que transcendiran en el temps, continuïn inspirant-nos i il·luminant els camins de tots aquells que busquen entendre la complexitat de la vida a través de les paraules. Que la teva obra perduri com un far de saviesa, inspiració i creativitat per les futures generacions, il·luminant el camí de la literatura amb el teu talent inigualable. Descansi en pau, Mercè Rodoreda, eternament recordada i estimada. A l'ombra històrica de Mercè Rodoreda teixies històries amb tendresa i dolor. Cada paraula és una flor perduda que en el teu jardí de Romanyà troba amor. Els teus personatges, com ocells ferits, volen lliures entre pàgines de La plaça del Diamant. En cada gest, en cada element, hi ha l'ànima d'una dona que s'enfonsa i s'aixeca. Amb ploma pintes el món, amb colors de nostàlgia i resignació, i ens convides a perdre'ns en el laberint de la teva prosa, plena de passió. Mercè Rodoreda, et convidem avui per l'intensitat que tenen les teves lletres. Et tenim present per la bellesa que desprens, per l'eterna emoció que regales als nostres cors amb les teves històries d'amor, tragèdia i superació. També vosaltres, ara?
Bé, perfecte. va. Viatges i flors. Molt bé. De 1980, que va ser l'última obra que va escriure Mercè Rodoreda. Com ja sabem, les flors ja presents a la seva infància van ser una passió constant a la seva vida. I en aquesta obra de maduresa de Rodoreda ens permet recrear la seva passió per les flors i aprofita per allunyar-se de la narrativa realista que l'havia definit sempre, fent un recorregut per uns pobles enigmàtics. Doncs el fragment que llegirem es diu Flor vermella. Està clavada a la branca sense coll, encesa d'un vermell dolorós quan l'aire s'atura i la bufa. La valora dels pètals tremola. I la nit, quan l'herba és freda i les serps beuen llet, a cada pètal tibant li surt una gota de sang negra, plana i dura com les llavors de la síndria, húmida. És la malura. Val més no tocar-la. La malura crema la flor, i a la malura la podreix un xàfec. Les lluernes, que són sàvies, encenen el fanalet i miren. Molt bé. Missatges en coloms. Bueno, és un fragment del seu llibre, d'Agradi. Vinga, doncs també. I amunt, jo amunt, colometa, vola colometa, amb la cara com una taca blanca damunt el negre del dol. Amunt, colometa, que darrere teu hi ha tota la pena del món, després-te de la pena del món, colometa. Corre, de pressa. Corre més de pressa, que les boletes de sang no et parin de caminar. Que no t'atrapin, vola amunt, a les escales amunt. Cap al teu terrat, cap al teu colomar, vola colometa. Molt bé. Has fet un poema. Els camps de paraules teixits en filigranes. La veu de Rodonedes ressona, és llana. Fa pinzellades de màgia en cada vers. Lleugera com el mar brisa en el matí. Les teves paraules banyen, fan veure l'esperit. Rodoreda és un sol, una llum que perdura en l'horitzó del control. A Romanyà va trobar refugi, pau enmig del caos, buscant un racó on el cor pogués batejar amb més causa. Els carrers estrets i pedregosos,